Ya sabes mi paradero, si me quieres escribir. Ya sabes mi paradero, tercera brigada mixta, primera línea de fuego. Tercera brigada mixta, primera línea de fuego. Aunque me tiren el puente y también la pasarela, aunque me tiren el puente y también la pasarela, me verás cruzar el puente en un barquito de vela. Me verás cruzar el puente en un barquito de vela. Y si me quieres escribir, ya sabes mi paradero. Si me quieres escribir, ya sabes mi paradero. Tercera brigada mixta, primera línea de fuego. Aunque me tiren el puente y también la pasarela, aunque me tiren el puente y también la pasarela, me verás cruzar el Ebro en un barquito de vela. Si me quieres escribir, ya sabes mi paradero. Si me quieres escribir, ja sabes mi... Però una cosa sí que la tenim clara, hi ha repressió quan s'acaba amb la vida física d'una persona. Quan es mata una persona hi ha repressió. I d'aquí comencen tots els matisos, de quan se la maltracta, quan se la tanca, quan se li treu la feina. Per tant, hi ha tot un tipus de repressió que és molt fàcil de detectar i de saber i de quantificar, com poden ser les penes de mort, les morts, els assassinats, la gent tancada, els judicis que es fan, totes aquestes coses. Però llavors hi ha un altre tipus de repressió que aquesta és més difícil perquè més li posa, està l'ambient, i és quan es crea por. Quan es crea por i quan un veí té por que l'altre el delanti o el denunciï, es va creant tot un ambient que això també d'alguna manera és repressió perquè és molt difícil llavors d'estudiar. Mi paradero, tercera brigada mixta, primera línea de fuego. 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 Bé, bon dia a tothom. Gràcies per la vostra assistència, senyor alcalde, regidors, regidores, delegada dels serveis territorials de Presidència de Girona, en nom de la Generalitat de Catalunya, la vicerectora de la Universitat de Girona. Gràcies per la vostra assistència, que ens honora i poder compartir aquest acte, i també a tots vosaltres, ciutadans i ciutadanes de Sant Feliu, per fer aquesta presentació del programa Àngel Jiménez de Memòria Democràtica. En primer lloc, també agrair a tots els ponents i especialment en el que ens ocupa, en el ponent que ha admès fer aquesta trobada, perquè això és el que és, jo ho entenc com una trobada de reconeixement. Per tant, Àngel, moltes gràcies per acceptar que féssim aquesta proposta, en aquest cas per part dels serveis del nostre Ajuntament, tant de l'arxiu com del museu, comunicació, el gabinet d'alcaldia, per poder fer aquest acte d'avui. A tots plegats, a tots els tècnics i treballadors i treballadores, moltes gràcies per la seva aportació a fer realitat aquest acte. I als ponents també, moltes gràcies perquè en cap moment heu dubtat a acceptar la invitació de compartir amb l'Àngel i amb la ciutadania de Sant Feliu aquesta presentació del programa de Memòria Democràtica que portarà el nom de l'Àngel. Avui se'm plantegen diferents opcions a l'hora de fer la presentació que he hagut de preparar. El que sí que us diré és que hi ha actes que són complicats i aquest n'és molt de complicat a l'hora de plantejar-lo. Però em crec que el que és bo és que avui puguem estar molts aquí presents, això ja diu alguna cosa de que l'acte era necessari,
diu molt de les persones que ens acompanyen i també diu molt de la ciutat, que la ciutat, diguéssim, és capaç de fer aquests actes. Això, no totes les ciutats, siguem-ne conscients, que a vegades aquí a Sant Feliu sempre ens menyspreem, és a dir, no totes les ciutats poden organitzar un acte com aquest. Per tant, això jo crec que és un plus de la ciutat i cal tenir-ho present en la nostra valoració de les nostres coses, allò que fem, etc. Primer de tot, podria parlar a bastament de l'Àngel en la seva figura, diguéssim, com a que va ser tècnic de l'Ajuntament, podria parlar de l'Àngel com a persona, podria parlar de l'Àngel com a mestre, com a historiador, com a persona que jo en el seu moment vaig dir que era un activista de la memòria històrica, i realment, preparant les poques paraules que intentaré dir avui, el que sí que destaco de tota la feina que ha fet en la seva vida és que ell sempre ha volgut ser socialment útil, que la seva feina sigui socialment útil. I això, evidentment, no són paraules meves, sinó que són paraules de Josep Fontana, un altre dels mestres dels molts que estem asseguts avui en aquesta taula. Per tant, aquesta reflexió sobre els mestres, no, i el ser socialment útil, jo crec que és l'element que ens hem de tenir present quan avaluem doncs, el que avui presentem, que és aquest programa pedagògic, que el que ve a fer és a consolidar tota una sèrie d'activitats de la ciutat a través, com he dit, dels seus serveis a l'entorn de la cultura, especialment arxiu i museu, en relació a la memòria històrica. Parlar avui de memòria històrica resulta que és imprescindible, perquè segur que el 100% dels aquí presents considereu que això és una cosa, una obligació, la memòria històrica. Però és que avui, aquesta setmana, no fa 30 anys o fa 40 anys, que alguns ja compartíem experiències, encara he hagut de sentir que ara es volen gastar diners en no sé què de digitalitzar coses d'arxius i no sé què d'una memòria. I aquest personatge és un possible cap d'estat. Cap de govern de l'Estat. Per tant, alguna cosa hi deu haver-hi, per poder fer aquest pas que fem avui de consolidar el projecte, perquè la pedagogia, aquesta que l'Àngel ha anat treballant i intentant inculcar a través d'una peça també que en el seu moment, si no era única, sí que va ser molt pionera, que és els dels tallers d'història, doncs aquesta memòria anés arrelant a totes les generacions que van creixent en la ciutat. I això el que farem ara és fer tota aquesta feina que es va realitzar en el seu moment, deixar-ne constància i amb les actuacions que es facin tindrem la referència de la feina feta per l'Àngel i seguirem en aquest esforç de recuperació de memòria democràtica, de recuperació històrica, etc., sempre, sobretot, des de la vessant pedagògica. Per això avui, entre nosaltres, doncs hi ha pedagogs de prestigi que ens ho explicaran. Aquest ser útil a la societat jo crec que és el que ens ha de preocupar. A tots hem de ser útils, ocupem el lloc que ocupem, hem de ser útils a la societat. I això l'Àngel ho va tenir present des del primer moment. On va començar tot això? Evidentment comença amb l'Àngel, amb ell personalment, la seva vida abans d'arribar a Sant Feliu, i després ja comencem als anys 80, que en aquells moments dèiem que veníem d'un silenci antic i molt llarg, que ho deia en Raimon. Han passat més de 40 anys, també vull deixar-ne constància, han passat ja més de 40 anys d'aquells 40 anys, per tant, això també ens ha de fer reflexionar, de mirar endavant, i això és el que fem amb aquest programa, fer la mirada, portar-la cap endavant i en continuïtat, i 40 anys després anem a consolidar el projecte que es va iniciar en aquells 80. I a més, amb el nom de l'Àngel. I aquesta continuïtat és la que ens farà ser molt més curosos a l'hora de reflexionar sobre el nostre passat i, sobretot, i tots els que hem estudiat història ho tenim clar, sobre el nostre futur. Per què? Perquè no hi hagi més silencis, perquè ja us dic, encara n'hi ha que creuen que se n'ha parlat massa de tot això. Bueno, si se n'ha parlat massa, doncs estem ben apanyats, que diríem, no? En un llenguatge ja molt més planer i molt més popular.
La ciutat de Sant Feliu porta molts anys treballant en aquests projectes, amb fermesa i també amb dificultats. I les dificultats que va tenir l'Àngel quan va començar, evidentment no són les mateixes que hi ha ara. Però ens cal tenir present que no tot és fàcil i que hi ha d'haver-hi voluntats diverses de molts i moltes de les que esteu aquí, de molts i moltes dels que han passat per governs de la ciutat, per aquells que han treballat i aquelles que han treballat en temes de recerca, etc. Si no hi hagués hagut tot això, avui no podríem estar dient que presentem aquest programa pedagògic de memòria històrica, de memòria democràtica. Per tant, aquesta és la ferma voluntat que hi ha en el projecte que avui presentem i que després ja entrarem en més detall, i el que sí que ara farem, per no allargar-me més del compte, és presentar-vos, us presentaré els ponents amb el seu permís una breu presentació dels ponents que participaran a la taula rodona, que al costat de l'Àngel ens han volgut avui participar-hi. Agrair a la Gemma Tribó tota la feina que ja ha fet històricament i compartint amb l'Àngel tot el tema dels tallers d'història des de la vessant pedagògica. Jo crec que és molt important aquesta aportació i aquesta col·laboració que hi ha hagut. Per tant, gràcies, Gemma, per acceptar. En Montmarquès, que també ha compartit amb l'Àngel més d'una aventura, llibres d'ensenyament, història, el tema de l'ensenyament, la repressió, etc. Així com amb la Gemma Tribó no m'uneix personalment, excepte la coneixença i el respecte, amb en Mont, que jo deia que vull tenir una taula plena de mestres, tots sou mestres, però en Mont és mestre indirecte a través de la Montse, la seva companya. Per tant, és un plaer també aquesta relació amb en Mont, a part de la que ha tingut amb l'Àngel. Amb en Ramon, que ja no se'n deuen recordar, que també feia classes de Història de Catalunya quan encara, penso que començàvem a la universitat alguns. Per tant, en Ramon, amb qui hem coincidit també en diferents assumptes a través d'arxiu, en Ramon Alberg, que va començar amb l'arxiu de Girona, que després va tenir assumptes a Barcelona, a l'arxiu, que després va ser a Catalunya, i com que li va quedar petit tot això, doncs ja va entrar en tema d'arxius sense fronteres. I per tant, Ramon, moltes gràcies per participar avui, i també, com dic, un altre dels mestres que tinc com a referència. En Quim Nadal, que és aquest sí que és el mestre directament, per altres circumstàncies també, i per tant, Quim, tu tens la sort, i jo tinc la sort d'haver-te tingut de professor, i amb l'Àngel té la sort d'haver-te tingut quasi d'alumne, diguéssim. Aquí tenim una situació una mica curiosa, no? I per tant, que hagis compartit amb l'Àngel experiències vitals, jo crec que avui també ens omplirà de coneixement de com és l'Àngel i quines són els treballs o les coincidències que vau tenir en la vostra etapa molt més joves que no pas ara. I finalment, també agrair l'aportació que ens farà en Quim Borràs, que Quim, és que totes aquestes persones d'aquí són molt gironins. En Quim Borràs ara és barceloní, barceloní de domicili habitual, no de domicili de cap de setmana, però també té el valor de ter uns orígens. Allò que perd els orígens perd la identitat. En Quim no l'ha perdut perquè té orígens a la nostra ciutat. Per tant, en Quim, que és el director, el cap d'arxius de l'Ajuntament de Barcelona, doncs ens acompanyen aquí a tota una colla de gironins, i ell un més també des del punt de vista, doncs, en aquest cas, de les seves arrels a la nostra ciutat. Moltes gràcies, Quim, moltes gràcies a tots els que participeu aquí, la vostra assistència, i ara sí que dono la paraula al moderador per tal doncs, d'avançar en aquesta presentació del programa de Memòria Democràtica Àngel Jiménez. Moltes gràcies. Bé, bon dia. Gràcies, Josep. En primer lloc, agraïment a Sant Feliu de Guíxols, a l'Ajuntament, per haver-me permès moderar aquest acte amb una taula amb tanta gent eminent, i sobretot l'Àngel Jiménez, que tinc un record de quan jo era estudiant i vaig venir-lo a visitar justament a l'arxiu per conèixer-lo, i en aquells moments jo estava començant i per tant tinc encara aquest record molt grat. Bé, en aquest cas voldria fer una mica el plantejament. No serà una taula de discursos, sinó que serà una taula de debat, de diàleg, d'intercanviar opinions a l'entorn de la tasca
de l'Àngel i sobretot doncs, també m'agradaria explicar que hi haurà un primer torn en el qual doncs, tindrem cadascun 5 minuts i a continuació jo plantejaré una sèrie de qüestions que de forma lliure i sense masses entrebancs espero que entre vosaltres pugueu intercanviar i us pugueu interrompre si cal, matisar, discrepar també, per què no? La discrepància no és dolenta. I bé, en aquest cas ja sense més elements formals començaria a fer la mateixa pregunta a tots, menys a l'Àngel. L'Àngel al final li deixarem una altra qüestió, que en primer lloc seria, bé, si voleu, quin record teniu, sobretot del moment, si recordeu que vau conèixer l'Àngel, i des de la vostra perspectiva també, com valoreu la seva trajectòria, sobretot en l'àmbit que més coneixeu, és a dir, l'àmbit de la memòria democràtica, de la didàctica, de la recerca, de l'arxivística i de la divulgació. Si voleu, comencem, no sé, potser la Gemma, que estàs allà, doncs endavant i anem seguint. Se sent bé? Bé, bon dia. Bueno, no, veig que tots hi van. Si m'haig de treure la mascareta ja ho faré, perquè m'engabanya molt això de la mascareta, però com que veig que cap dels oradors se l'han tret... No, si m'enteneu bé, cap problema. De moment encara resisteixo bé. Abans que res, jo també sóc una intrusa en el sentit que vinc del Baix Llobregat, que és la Catalunya profunda, diríem, amb una certa ironia, perquè sembla que la Catalunya profunda hagi de ser la muntanya, la plana de Vic. Us asseguro que el Baix Llobregat és Catalunya. I vinc d'allà i vinc també de la docència a mestres. És a dir, la meva vida professional ha estat treballar formant mestres a la Universitat de Barcelona i arrel d'aquesta feina que tenia i que també m'apassiona la història local i he anat pels arxius de la comarca del Baix Llobregat. Tots els arxivers del Baix Llobregat són amics meus, però també tinc el tresor de l'amistat de l'arxiver de Sant Feliu de Guíxols que avui podem homenatjar. Jo el vaig conèixer, crec que he buscat en els tallers d'història, el vaig conèixer l'any 1998. És a dir, ja fa més de 20 i pico d'anys que el conec. És una relació, per tant, ja molt llarga i tinc diguem-ne, venir aquí em va representar una descoberta i el regal de l'amistat de l'Àngel. Preparant classes d'història, perquè una de les feines que feia era fer didàctica de la història en els futurs mestres, vaig descobrir que alguns pobles d'aquesta zona de l'Empordà feien simulacions històriques, algunes eren de caràcter tradicional, com passa arreu d'Espanya, no? Hi ha la festa de moros i cristians, la festa de no sé què, però a Sant Feliu era una situació molt especial. Les simulacions històriques es promovien des de l'arxiu, amb coordinació amb el museu, i el que és més important de tot, que hi havia mestres innovadors vinculats als moviments de renovació pedagògica, que liderats per l'Àngel Jiménez, les recerques que es feien des de l'arxiu o que s'estimulaven des de l'arxiu, que això ha fet que Sant Feliu de Guíxols sigui una ciutat molt ben dotada de bibliografia local amb temes generals d'història, però específicament també amb memòria democràtica. El que era meravellós és que l'arxiu, el museu i la comunitat educativa es coordinaven, liderats per l'Àngel. És a dir, si em permeteu l'expressió i la ironia, l'Àngel és com un 4 en 1, un 3 en 1, no sé com s'ha de dir, perquè actuava com a mestre, actuava com un excel·lent investigador, un excel·lent historiador i també un excel·lent arxiver. És a dir, reunir en una mateixa persona aquests tres perfils és un gran mèrit. Crec que aquest és un dels motius, n'hi ha molts altres, però aquest és un dels motius per als quals avui crec que se li fa aquest homenatge merescut. I a mi la meva sorpresa va ser descobrir que no eren simulacions històriques de qualsevol manera per fer una festa, per celebrar, jo què sé, les claus de la ciutat que es donen a no sé qui, coses d'aquestes que es fan tradicionalment, sinó que els tallers d'història eren una projecció de la recerca local que es anava fent amb història de Sant Feliu de Guíxols i del Baix Empordà cap a convertir-ho en coneixement escolar, és a dir, compartir-ho amb els mestres i compartir-ho amb els infants, amb els nois i les noies i els joves de Sant Feliu perquè poguéssim una mica viure el seu passat i entenent d'on venien, entenent les seves arrels, ser capaços de comprendre millor el present i de comprometre's per construir un futur
més solidari i més just. Per mi va ser una sorpresa molt agradable i com que a mi m'agrada l'acció, és a dir, m'agrada la reflexió però m'agrada l'acció, vaig passar a l'acció. Jo tenia grups de 80 alumnes a la Universitat de Barcelona i vam llogar 2 autocars i vam venir aquí en un dels tallers més bonics que s'ha fet, que és l'arribada del vaixell de la Sal, que jo recordo un senyor francès, que no sé com el van enganxar, un turista francès, que a més, en els nens els va impressionar molt, perquè aquell senyor era un senyor que era un pensionista abans d'hora, perquè havia tingut un accident laboral, li agradava molt el mar i tenia un vaixell tot de fusta, magnífic, que va entrar aquí a la cala de Sant Feliu amb molta majestuositat, tots els nens de primària asseguts a la sorra i allà es va fer el comerç de la sal. I aquells nens que van veure lo important que era el comerç de la sal, suposo que recordaran tota la vida la importància de la sal en la vida quotidiana del món medieval. Ara avui dia això no és tan important perquè tenim neveres i tenim moltes coses, però que jo recordo, a més, ara us ho dic perquè si voleu riure, rieu. L'Àngel anava molt guapo, perquè anava vestit de monjo, amb una caputxa, tot així, molt seriós. Jo anava vestida com de senyora medieval. I llavors era una mica més alta cara, perquè ara ja estic rebaixant la meva alçada, i els nens petits de primària em deien: i vostè qui és? Jo els deia: jo sóc la comtessa de Sant Feliu de Guíxols. Quedaven al·lucinats. I ell anava vestit de monjo i tots els adults que estàvem allà anàvem disfressats també. Allò va ser un impacte tremendo perquè ara ja sabeu que es parla de la teoria de les intel·ligències múltiples, que tots estem d'acord que els nens tenen intel·ligències diferents, n'hi ha alguns que tenen una intel·ligència més basada en el moviment, més kinestèsica, d'altres que són d'entrada ja tenen un coneixement o una intel·ligència que tendeix més a l'abstracció, d'altres que la seva intel·ligència és més visual, i acceptem que som diversos d'intel·ligència. Però a l'escola el que estimula és la intel·ligència intel·lectual, bàsicament. En canvi, quan fas simulacions i participes activament en una festa, perquè allò era una festa, doncs entres cap a la via del coneixement, és a dir, en aquest cas la motivació per aprendre història, a partir d'unes vivències i d'unes situacions que impacten molt emocionalment. I també sabem avui en dia, gràcies a les teories d'en Gardner, que la intel·ligència també és emocional. És a dir, si un noi o una noia molt intel·ligent, el professor el tracta malament pel que sigui, doncs el lògic és que aquella persona es reboti i d'aquella assignatura no vulgui saber res. I avui som conscients que la part emocional del tracte amb els alumnes és importantíssima, però no només el tracte, sinó que la comprensió dels problemes no inclou només la comprensió intel·lectual, sinó que inclou també la comprensió emocional, l'empatia, el situar-te en lloc de l'altre. I el que tinc que fer, com que jo només ara he tingut la sort, haig de dir, de parlar la primera, i em podria despistar i parlar molta estona, tallaré aquí, perquè jo entenc que em toca parlar més de la part de la didàctica de la història, i haig de dir que el de la didàctica de la història, aquest un dels aspectes de l'Àngel Jiménez, i sobretot aquesta capacitat de lideratge que ha tingut amb la comunitat educativa des de l'arxiu a les escoles de primària, de formació professional, d'adults, de secundària, de Sant Feliu de Guíxols. Penseu que els tallers van començar l'any 86, si no m'equivoco. Se n'han fet, crec, 35, perquè l'any 20 el maleït virus no va deixar fer el taller, però la continuïtat que han tingut l'experiència dels tallers d'història, que vol dir saber transferir el coneixement que fan els historiadors a la ciutadania i a la comunitat educativa d'una vila, que això no passa sempre. Hi ha molts llocs on els arxivers estimulen la recerca històrica, es fan llibres d'història, i els llibres d'història local i comarcal queden allà amb una prestatgeria. Aquí jo crec que el valor afegit des d'un punt de vista del coneixement de la història, de la didàctica de la història i del currículum de primària i de secundària, que ja sabeu que ara s'està debatent, sobretot pensant en secundària, d'incloure temes de memòria històrica en el currículum de secundària, que en definitiva vol dir fer ben feta la història contemporània, perquè explicar la dictadura franquista ho podíem fer, explicar la repressió ho podríem fer, però s'hi ha d'insistir perquè són temes delicats i a vegades s'hi passa de puntetes. Doncs aquest tema
d'alguna manera s'intenta resoldre, però jo crec que Sant Feliu de Guíxols ja ho teníeu resolt des de l'any 86, perquè hi havia aquesta acció transformadora del coneixement acadèmic amb coneixement per la ciutadania en general i pels infants i els nois i les noies de Sant Feliu. Jo l'únic que puc dir aquí és que estic agraïda que l'Ajuntament hagi pensat en aquest homenatge, estic agraïda la feina que fan la Sílvia Alemany des del museu i l'Àngel Suquet des de l'arxiu i que s'hagin coordinat la principal institució de la vostra vila, l'Ajuntament de Sant Feliu, amb aquestes dues institucions culturals tan importants per retre homenatge a l'empremta que deixarà la feina de l'Àngel Jiménez a la vila de Sant Feliu de Guíxols. Que els tallers continuïn encara és el millor homenatge que se li pot fer, perquè vol dir que s'ha entès aquesta feina d'intentar treballar per aconseguir, a través de l'acció educativa, una democràcia de qualitat, una democràcia que pensa en la solidaritat entre les persones, i ja per fer una referència a Sant Feliu de Guíxols, quin sentit té, jo què sé, investigar que les brigades internacionals estaven als hotels de S'Agaró o que el periodista Langdon Davis va estar per aquí, si després això no es pot compartir, no es pot conèixer i no es pot donar com a referent moral, com a referent ètic, aquestes, diguem-ne, bones accions perquè ens serveixin també a nosaltres per entendre'ns, per dialogar i per solucionar els obstacles que la vida ens posa pel davant a través del diàleg i a través de la pau. Moltes gràcies, Àngel, i salut. Gràcies, Gemma. Salomó, sí, sisplau. Perdona. Les primeres paraules és per agrair a la ciutat de Sant Feliu el gest que estem fent avui. Tant de bo totes les ciutats de nivell d'habitants com Sant Feliu tinguessin un acte com aquest avui. Tant de bo. Ja no seríem una democràcia de tercera divisió, sinó que seríem una democràcia molt més forta. La primera pregunta és quin dia, quan vaig conèixer l'Àngel, us guanyo. El 1959. No hi tinc cap culpa. El 1959 jo entrava al seminari després de fer el batxiller i entrava amb un altre que corre per Sant Feliu, que és en Narcís Comadira, i vàrem entrar-hi tots dos, veníem de l'escoltisme, havíem fet el batxiller, vàrem entrar i arribo i em posen amb un curs que hi havia l'Àngel, hi havia en Joan Alsina, que després en Pinochet el va assassinar, i és el primer curs. Jo arribo tan allà, tenia 16 anys en aquell moment, i estava fent la festa de mig camí, que és l'itinerari allò que a les universitats en deien l'Equador, o no sé què, aquelles festes que feien al seminari, que era plena dictadura, però ja teníem més senderi i en dèiem la festa de mig camí. Aleshores jo em vaig quedar amb ells, l'any següent em van passar en el curs de darrere i amb ells vaig fer tota la carrera i l'Àngel a davant, un any a davant, però esclar, internats 9 mesos en aquella casa, aguantàvem el que fos i ens coneixíem tots i després descobreixes que ell era de Girona, jo també de Girona, i ens anàvem fent relacions en plena dictadura i per tant en moments que jo diria que, i defenso, que el seminari era la institució cultural, en el cas de Girona, més potent que hi havia en aquells moments, no hi havia universitat, i per tant allà teníem la sort de tenir alguns profes, no tots, alguns com a Modest Prats o d'altres, que ens varen ajudar a tenir el cap obert. Si a més venies de l'escoltisme i a casa teva hi havia un cert clima, tot allò és el que t'aguantava a superar la dictadura pura i dura, que estic parlant de l'any 59. Per tant, en aquell moment jo l'Àngel el vaig conèixer amb un clima que ens ajudaven a pensar, que anàvem avançant de la manera que podíem, però amb un clima que jo diria que després, pilota passada, ho vas mirant i dius, Déu-n'hi-do. I més aviat, si cas, la paraula és d'agraïment, llevat d'alguns casos concrets, però la paraula seria d'agraïment per la formació que van rebre i sobretot jo diria per l'amistat que es va forjar entre alguns de nosaltres, encara queda algun per aquí entre vosaltres. Aquest és la primera tongada amb l'Àngel, després ens sortim, ens anem de capellans, tu amb una banda, jo amb una altra, i després també al cap d'un temps, tant tu com jo ens vàrem secularitzar.
i ens vàrem tornar a trobar al Col·legi Universitari de Girona. A la Montse anava amb el teu curs, jo anava 2 anys enrere, però també ens anàvem veient i encara continuàvem siguent en dictadura. Però ja en un clima diferent, vull dir, la universitat, el col·legi universitari, però que eren els primers cursos d'universitat, doncs eren prou potents, ja hi havia discussions, ja hi havia debats, ja hi havia la guàrdia, la policia que ens perseguia, allò ja tirava. Aquesta seria la segona tongada amb l'Àngel, i la tercera és a Sant Feliu. Jo ja estava a la universitat, ell ja estava a Sant Feliu, anàvem fent, i vàrem començar a un contacte, em penso que va ser que ens va cridar, o des de l'arxiu, per fer algun treball, alguna cosa, i vàrem començar una relació que jo diria que ha continuat amb alts i baixos, però una relació que deu començar als 80s i que no ha anat parant fins ara. No només amb els temes de memòria, que són fonamentals, sinó que també hi ha apuntat un tema que no sortia, i li deia després en el moderador, en Borràs, que la primera activitat i la primera relació ja des de l'Àngel a Sant Feliu i jo des de la Universitat de Girona és un llibre que va publicar ell, Aproximació a la història de l'ensenyament a Sant Feliu de Guíxols. Jo vinc del món de la història de l'educació, aleshores, com podeu suposar, el primer que miro del currículum de l'Àngel, ja sé, la memòria, tot el que ha fet, tot això, però després dic, hi falta una cosa, aquí falta el llibre aquest que donava a conèixer a Sant Feliu la història de les escoles de Sant Feliu. Un llibre que jo l'he fet servir moltes vegades perquè, si la memòria no em falla, deu ser el primer llibre d'estudiar una ciutat concreta sobre l'educació, mirant enrere què havia passat, què hi havia a la ciutat, sobre les congregacions religioses, els mestres, tot això, que jo, en aquest sentit, després amb aquest llibre, moltes vegades quan venien estudiants, dies que a mi m'agradaria fer un treball, alguna cosa, els ensenyava el llibre de l'Àngel. I mireu a Sant Feliu què tenen, mireu què han fet. I per què no t'animes tu i fas això mateix doncs, del teu poble? I gràcies al llibre de l'Àngel, després a poc, amb d'altres poblacions, han anat sortint llibres d'aquests, i així anem fent una xarxa d'informació sobre l'educació que trenca l'esquema de que Catalunya i Barcelona és una única cosa. I ensenyar-los que a part de Barcelona també hi ha vida, i que per tant també hi ha escoles i tensions i alegries, i per tant doncs, aquest seria la tercera tongada que va començar a finals dels 80 i que ha anat durant perquè després he vingut aquí no sé quantes vegades, em cridava, jo venia i anava descobrint, per altra banda, una cosa que és fonamental, que és per això som avui aquí, que no és l'Àngel sol, sinó que ha sigut capaç de crear tot un grup i tot un col·lectiu que són els que heu organitzat tot això i que esteu treballant aquí. O sigui, l'Àngel va posar la primera pedra, va continuar ell, però això continuarà, i pel que explicava la Gemma, i ha anat continuant, de fer trobades i tot això, i per tant és una peça fonamental de treballar en col·lectiu, i per tant jo crec que jo estic molt content de ser avui aquí, per veure'l amb ell i per poder dir això, perquè així m'ho trec de dintre i que ho sapigueu. Gràcies. Sí, Quim, sisplau. Bé, gràcies, bon dia. Jo crec que el món ho acaba de dir, però és veritat. Allò que és important de veritat avui de l'acte que feu aquí a Sant Feliu de Guíxols és, naturalment, el reconeixement a l'Àngel, però sobretot associar un programa de futur de memòria democràtica al nom de l'Àngel. De tal manera que s'estableix un pont entre els anys viscuts fins ara i allò que ha de ser el compromís de la vila de Sant Feliu de Guíxols en relació a la memòria històrica i a la memòria democràtica. I l'Ajuntament fa un pas més i diu, home, fem un programa integral en què tot allò que fins ara s'ha estat fent sigui recollit d'una manera més integrada, més potent i més transversal i arribi a més gent si pot ser. Per tant, bona idea, bon reconeixement, i l'Àngel pot quedar ben tranquil de pensar que la llavor que ell ha sembrat i que altres heu continuat té un futur clar perquè hi ha un programa que ho recull i en fa memòria a través del seu nom. Magnífic.
Segon, anem a la pregunta que em feia en Borràs. Jo no puc ser tan precís com en Montmarquès, però em situo en una franja d'edat que s'acosta a la d'ell, també. De tal manera que jo fa més de 60 anys que conec a l'Àngel Jiménez i podríem dir que puc situar 3 moments de coneixença diversa. La primera de totes, vinculada a l'Escolania del Mercadal. Jo mai no he cantat bé i mai no he afinat, i el senyor Villader em va fotre fora de la corada de l'institut perquè desafinava a Nadal, cap allà. Però el mestre de capella de l'Escolania del Mercadal era un germà de la meva àvia materna i mossèn Ferran Forns, com a mestre de capella de l'Escolania del Mercadal, ens acollia en els que no hi anaven pas a cantar, sinó simplement a fer algunes excursions, com si fos una mena d'escola bressol de l'època. I allà jo vaig conèixer a l'Àngel Jiménez i allà també un altre noi que també seria seminarista, em sembla, el Fabián Alarcón, que jo els associava diríem, els que mossèn Fernando creia que acabarien fent carrera eclesiàstica i almenys en una primera etapa ho va encertar, després naturalment s'hauria equivocat. Segon moment és un moment acadèmic que m'ho han esmentat en relació al Col·legi Universitari, es funda l'any 69, jo hi entro a donar classes tornant de Liverpool l'any 72 i en aquell context reconec a l'Àngel Jiménez i una circumstància molt concreta, desgraciada i malaguanyada per mi i per molta gent, però em va situar en una posició peculiar, i és que, mort el meu sogre, Santiago Sobrequés, l'Àngel i en Josep Clara em demanen que faci funcions de substitut i prologui el llibre publicat l'any 75 per Pòrtic sobre el federal Pere Caimó. Josep Clara Resplandis, Àngel Jiménez, Navarro. I vaig fer un pròleg una mica llarg en el que em vaig aventurar algunes teories, algunes confirmades, d'altres discutides, però que en qualsevol cas per mi era també una entrada en un terreny acadèmic a la frontera entre el que jo feia 2 anys que donava classe, però en tenia 24, i els estudiants que tenia, alguns eren més grans que jo, perquè havien entrat per majors de 25 anys, i d'altres, frec a frec, que la distància era poca. I després, i allò que és més important, és la relació de l'Àngel amb el que podríem dir-ne arxius, memòria i història. Arxius i cura de la documentació com a base fonamental, com a matèria primera, com a eina indispensable pel conreu de la història. Explicaré un parell d'històries perquè entengueu què vull dir amb tot això. La transferència, com explicaven ara fa un moment, la Gemma, en relació a la creació dels tallers d'història, ressonaven per damunt de tots el de Riudellots i el de Sant Feliu, i eren com grans laboratoris de transferència del món acadèmic cap a la ciutadania en general i sobretot als estudiants de secundària, perquè entenguessin i aprenguessin a tot això, i finalment, naturalment, i això em tornarà a portar altre cop al principi a la nostra coneixença, el rescat permanent que l'Àngel ha fet de la Guerra Civil, l'exili, moments de tensió creativa en la història de Sant Feliu de Guíxols, en un munt de centenars d'articles i uns quants llibres que expliquen moltes coses de la història de Sant Feliu de Guíxols. Arxius, i m'aturo un moment aquí per una cosa molt important. Quan en Ramon Alberch entra l'any 78 o 77? Novembre del 78. És a dir, 7 mesos abans que jo fos elegit alcalde de Girona. Entra d'arxiver a l'Ajuntament de Girona. Hi havia un arxiver molt savi, molt savi, molt savi, però que escrivia els seus articles sobre la correspondència dels reis de la Casa d'Aragó amb la ciutat de Girona i els jurats, veient com els degotés
que es filtraven per una viga esquerdada apuntalada queien sobre els manuals d'acords de l'Ajuntament de Girona. I a la mateixa època, a l'arxiu d'una vila no lluny d'aquí, però no veïna de Sant Feliu de Guíxols, no cal que em feu dir quina, és igual, però no era Sant Feliu i no era veïna de Sant Feliu, però no lluny d'aquí. A l'arxiu, els coloms es cagaven directament sobre la documentació d'aquell arxiu municipal, perquè els vidres estaven trencats i els coloms, més que les gavines, en aquella època s'enyorejaven a l'arxiu d'una vila també progressista. Bé, és la revolució universitària, començada amb el col·legi universitari, i el primer informe dels 4 jinetes de l'Apocalipsis, amb l'informe que va encarregar la Diputació sobre els arxius, més en Ramon i altra gent, que comencen un procés de rescat, no de la memòria, del previ a la memòria, que és la documentació que havia de servir per alimentar la memòria. I el miracle és que tenim uns arxius extraordinaris, uns fons extraordinaris, i excepte en els llocs on la Guerra Civil va cremar coses, els arxius tenen segles de documentació acumulada, tant els municipals com els notarials, i uns quants de parroquials, amb una riquesa de documentació valuosíssima. Per això es descobreix en democràcia a fons de veritat, per convertir els arxius en eina i instrument de recuperació de la memòria, no laboratori de conreu de les publicacions dels arxivers de l'època, sinó un servei a la col·lectivitat. És el salt que es fa en aquell moment en relació al concepte dels arxius. I torno al principi i acabo. Ahir mirava jo alguna cosa de l'Àngel, i l'Àngel explica, quan intenta explicar coses de la Guerra Civil a Sant Feliu de Guíxols, abans explica una prèvia. I diu, el meu pare va arribar a Girona l'any 36 per casar-se, venia de Grenoble, la història que el meu pare explicava en relació a la Guerra Civil, va ser enquadrat en un batalló l'any 37 o 38, diu, era diferent de la que a mi em sonava en determinats cercles benestants i catòlics, escriu l'Àngel Jiménez, a la ciutat de Girona en la que jo m'estava formant. Ni ell ni jo, probablement, quan ens vam conèixer, no sabíem que aquell mestre de capella que li feia de mestre i que a mi em feia de cuidador d'escola bressol, tenia escrites unes memòries de guerra en relació a la Guerra Civil que explicarien la part contrària de les coses que explicava el pare de l'Àngel Jiménez a l'hora de reproduir el que significava la guerra, perquè era un capellà que explicava com havien matat monges i capellans i gent de dretes en aquelles memòries que ni tu ni jo en aquell moment no havíem vist. Tot sigui dit, com que era un capellà vinculat a la Federació de Joves Cristians i molt catalanista, més enllà de la seva inscripció dretana i, per tant, pro-Franco en el desenllaç de la Guerra Civil, és d'aquells que, quan s'acaba la guerra i es troben que el franquisme no és ni un mil·límetre condescendent amb la catalanitat, es troben vencedors vençuts. I la lliçó entre els dos bàndols contendents és que hi ha gent de dretes que se sent burlada pel fet d'haver entrat amb les tropes franquistes a Girona, i n'hi ha uns quants de coneguts. És, i amb això acabo, el que li va explicar en Puig i Cadafal, que havia estat president de la Mancomunitat, com sabeu, a Montpeller, en Pierre Vilar. Diu, escolti, Puig, vostè com ho ha viscut, això de la Guerra Civil espanyola? Com l'ha entès? Quina opinió té del bàndol republicà i del bàndol franquista? Diu, miri, jo vaig fugir el 36 per por que uns em prenguessin la vida. I de moment no torno i estic vivint a Montpeller, o a França, en fi,
perquè uns altres em volien robar l'ànima. I probablement la lliçó, diríem, del contacte amb aquestes famílies benestants que o explicaven la guerra a la seva manera i des de l'òptica franquista, com heu explicat aquí, i el que l'Àngel escoltava sottovoce a casa seva discretament o escoltant Ràdio Pirenaica, eren dos fronts ideològics en xoc i en un xoc dramàtic que va esquinçar el país de mala manera. I l'esquinçament màxim, simbòlicament, és doncs això, la figura d'en Puig i Cadafalch dient ens han enganyat. Què és el que passa? L'endemà de l'entrada, ahir va fer 83 anys que les tropes franquistes van entrar a Girona. I una noia d'Olot que estava refugiada a la casa número 23 del carrer de la Força diu: amb eufòria sortim al carrer, donem flors als soldats italians que han entrat, etc. I pugem cap a la catedral, que havia estat tancada durant 2 anys i mig, pel culte, i entonem el Virolai. I l'endemà, en el Te Deum a la tàpia del cementiri, el Virolai era el Carles Sol. I aquest és el drama de la guerra. Felicitats, Àngel. Deixem al final l'Àngel i ara el Ramon, i així després l'Àngel podrà replicar tot o podrà matisar alguna cosa. En Ramon, ara. Així. Sí? Vale. Molt bé, doncs, en primer terme, molt content d'estar aquí a Sant Feliu, que he vingut repetidament. Ara, aquests dies, també fas memòria una miqueta del passat, no? Recordo l'època del senyor Lluís Esteve, recordo després l'època de l'Àngel, després l'època de l'Àngels, no? I a més, en el meu cas personal, a banda de la relació personal i professional, en el meu cas hi ha una relació ara familiar, perquè la meva filla Elisenda és educadora social aquí a l'Ajuntament i, per tant, això encara ha fet que el meu vincle amb Sant Feliu sigui molt més fort, no? Jo em pensava que estava molt ben posicionat amb això de conèixer l'Àngel i veig que ara ja, com a molt, soc la medalla de bronze, perquè jo dic, el coneixes, i ho vaig mirar l'altre dia, 1983, 39 anys, pensat, ostres, a veure qui et guanya. Bufa, surten en Món i en Quim, que em foten una panadera brutal, però bé, de moment encara em penjo la medalla de bronze sota l'expectativa que apareixi algú que l'ha conegut abans que jo també, però en tot cas sí que crec que són 39 anyets, és un bon període per valorar-ho, no? Ara en Quim ho deia i tenia tota la raó, no? A mi quan ara preparava això, 4 notes per aquesta intervenció inicial, la fornada de gent que entrem als arxius als anys 79, 80 i poc, som un grup que veníem del món universitari, molts en allò que deien el Col·legi Universitari de Girona i després llicenciats 2 anys a la Universitat Autònoma de Barcelona, la immensa majoria de nosaltres, que fem molt pas de tornar a Girona quan la tradició era quedar-se a Barcelona. Penso que amb en Lluís Maria de Puig, en Jaume Portella i altres vam ser els primers que vam dir tornem cap a casa, per gran sorpresa i escàndol dels companys que els semblava que te'n tornaves en aquella ciutat grisa i negra que havien pintat els companys escriptors, no? I que semblava que teníem una gran fe des del municipi de fer coses, no? I això ens desvella el que en Quim ara ha apuntat amb encert, que és aquest desvetllament de l'arxivística municipal, no? Gent que venim del món de la història, que entenem que l'arxiu és un instrument no només també, com ha dit en Quim, de memòria, de recerca, sinó també de desvetllament nacional, una lluita per la recuperació de la dignitat de la nostra llengua, de la nostra cultura, del país, de la personalitat, i per tant, fortament polititzats en aquest aspecte. I sí que és veritat que en poc temps anem establint una xarxa de relacions entre nosaltres molt forta. Més enllà del senyor Lluís Esteve, el senyor Lluís Batlle i en Gabriel Roura, que ja eren uns referents per nosaltres i algun d'ells, el senyor Lluís Batlle era professor d'institut i ho compatibilitzava com podia, aquell moment és el moment en què és veritat, des del col·legi universitari es fa aquell article dels arxius, aquests petits i grans tresors amagats que en Quim Nadal va auspiciar,
que són gent que en el món dels arxius han fet carrera, que són en Miquel Casademont, que està a la Universitat de Girona, en Toni Mayans, que ara s'ha jubilat feliçment d'arxiver del comarcal de la Garrotxa, també en l'Isidre Prades, que ara està a l'Arxiu de Girona, i dissortadament ens va deixar molt jove en Josep Temporal en Tempo, que estava d'arxiver a Figueres. Al costat d'això, a poc temps apareix en Pep Mates, en Joan Boades, van apareixent la Conxa Sauria Palafrugell, després la Lourdes Boig a l'Escala, i després els companys de Lloret i d'això, després es va creant un grup, i és en aquest context on jo vaig tenir la satisfacció de conèixer l'Àngel, que jo calculava això, que devia ser per l'any 1983 més o menys. Llevat d'algun cas extraordinari, en Quim ara feia esment amb raó de l'estat lamentable d'alguns arxius, o d'aquesta vila dels Coloms, no?, que jo crec que l'alcalde tant se li fotia quedar bé com mal en aquesta vila, no? Aleshores, doncs, aquests arxius, anar a visitar-los era... Jo a vegades aquests anys he fet moltes... He estat molt a Amèrica Llatina i a algun lloc me deien doctor, se va a impressionar cuando vea l'arxiu. Vull dir que a mi ja no m'impressiona nada, o sigui que... He vist el que vostès es poden imaginar, rates grosses com un cavall, i per tant, vull dir, vostès estiguin tranquils, que si em volen sorprendre ha de ser una cosa molt bèstia. I és veritat, anaves als llocs i eren calaixos de mals enllaços, llevat de ciutats on hi havia una tradició, cas de Girona, que almenys es va preservar, dins algunes dificultats, Sant Feliu, algunes viles mantenien això. I en aquest cas és quan es produeix aquesta coneixença amb l'Àngel, en aquest context en què, llevat d'excepcions, es podria fer realitat una dita que dic jo sovint, que és que la professió d'arxiver és l'única professió del món que el dia que prens possessió de feina tens 500 anys de feina pendent. I això no li passa a cap professió. Els metges tenen una cua a vegades important d'espera, però crec que de 500 anys no. Els arqueòlegs també poden al·ludir que també tenen feina pendent moltes vegades, però jo crec que l'única professió que quan arribes et trobes aquesta sorpresa. Jo recordo perfectament el dia que el senyor, després va guanyar oposició, el senyor Lluís Batlle em va cedir, em va cridar i em va dir, bueno, ets el nou, sí senyor, molt de gust, molt de gust. Hem quedat divinat una vegada a fer la tesina de llicenciatura, ens havíem vist una vegada i em passeja pel pis tercer i quart de l'Ajuntament, perquè l'arxiu estava allà, i em començo a obrir amb calaus i em diu, això sobretot compte, aquí hi ha butlletins de l'època de la República, que això sí que ho havia fet bé. Ell havia callat, havia tancat un calaix amb pany i forrellat i no havia dit res. Aquí hi ha uns pergamins en aquest cofre, aquí hi ha no sé què, em van ensenyant i quan acaba em diu, bueno, i que tinguis moltíssima sort, m'ha dit, no? I em va deixar allà amb 2 plantes de documentació, amb això, amb els 500 anys d'història que t'esperen, perquè ell, bueno, legítimament pensava que ell havia de fer recerca i jo, en canvi, pensava que un arxiver havia d'organitzar. I ell pertany en aquesta generació, al cas de Sant Feliu, en més bones condicions, en què arribem i està tot per fer, per dir-ho així, no? I que ens trobem que ens hem d'enfrontar amb aquest passat impressionant. El parlar d'ell, jo quan el vaig conèixer, jo dic, crec que era el 83, si no recordo malament, que em sembla, si no me corregeixes, venies de Barcelona que donaves classes en un institut a Nou Barris, em pensa que sí. I jo em recordo que quan es van conèixer em va dir, bueno, jo ara torno cap aquí, l'arxiu, Sant Feliu de Guíxols, el meu retorn a la terra, etc. Me'n recordo que va haver 2 coses d'ell que ja s'han dit, perquè el darrer o tot o res, vull dir, hi ha algunes coses que ara diré ja s'han dit, però sí que és veritat que va haver 2 elements d'ell que a mi em van semblar en aquell moment que eren novedosos en l'enfoc. Un era docents del món dels arxius interessats per utilitzar els arxius amb aquesta vessant educativa pedagògica, cosa que després explicarà la gent molt millor que jo, però sí que aquell moment que maldàvem per explicar a l'arxiu com funcionava i com havíem d'apropar-lo al ciutadà i com havíem d'obrir les portes. Jo he de reconèixer, en el cas de Girona no em puc queixar, perquè el Beri en Quim d'alcalde, doncs, he de reconèixer, sempre ho he reconegut públicament, que va ser una facilitat extraordinària tenir un alcalde hipersensibilitzat per l'arxiu, i per tant no em va caldre anar a fer discursos. Després, com a Barcelona i a la Generalitat vaig haver de fer molts de discursos per convèncer-los, a Girona vaig tenir la gran sort, en aquest sentit, vull ser just, que no em va caldre fer discursos i no em va caldre anar-li a explicar que no calien degotés, perquè ell ja era el primer coneixedor de la situació. Per tant, en aquest aspecte, Girona va ser una arrencada molt ràpida i molt positiva, el trasllat de la seu de la plaça del Vi, on tu després ja vas venir algunes vegades, que era a la seu de l'Institut Vell, on hi havia l'Arxiu Nou i tota aquesta història. I en aquell moment ja dic,
que lluitaven per veure com podíem explicar l'arxiu al ciutadà, com apropar-lo, que la sensibilitat, ell apareix fent un fort impacte en el tema del docent doblat d'arxiver, que sap que els documents de l'arxiu són molt més que uns documents aparentment insignificants i que poden tenir interès per la recerca tal vegada, que són un instrument de redreçament i de pedagogia, i això és una de les coses. Primer, i l'altra, també el paper de la memòria. Ara en parlem molt de la memòria. Jo he presidit durant 15 anys una ONG que es diu Arxivers Sense Fronteres, que va néixer a Barcelona el 1998 i té 15 delegacions pel món, la majoria a Amèrica Llatina, no? I que lluita per la relació entre arxius i drets humans, com els documents de l'arxiu serveixen a la causa dels drets humans, amb judicis, etc. I per això d'aquí ve les meves col·laboracions doncs, amb el govern de Colòmbia, ara amb el tema del procés de pau, amb el govern d'Uruguai, en països on els arxius són instruments de recuperació de la memòria, però sobretot per complir amb aquests principis de veritat, memòria, justícia, reparació, i una cosa que ho portem fatal, que és allò que en diuen garanties de no repetició. S'entén que la història ens hauria d'ensenyar a no repetir els errors i, per desgràcia, això no ens ha set. Però sí que en aquell moment, en l'Àngel poder no n'era plenament conscient, ni no era conscient cap, perquè som l'any 83, de la relació tan intrínseca, tan forta que hi havia entre la memòria, la recuperació de la memòria i els drets de les persones i els drets humans, no? Que ara és una cosa molt explicitada. Nacions Unides té manifestos, hi ha experts de la ONU que han fet informes extraordinaris, però en aquell moment jo crec que ell apunta dos temes, alguns d'ells amb el suport claríssim de la Gemma, que és el vessant de pedagogia sobre els arxius. Això és un instrument, no és un papers inerts, són documents que tenen un valor, que tindran una utilitat ciutadana, i aquí ve el món del taller d'història, del qual després en podem parlar amb més calma. I el segon és aquest que avui es destaca, que és el tema de la memòria. Saber que els arxius també són memòria, i moltes vegades és memòria democràtica i memòria que en aquest cas, insisteixo, en cas de conflictes, té una rellevància extraordinària. I a vegades no hi donem importància. Un document ens sembla insignificant, ens sembla que no té valor, i la gent que treballa en arxius sabem que qualsevol document té un valor extraordinari. I per acabar, m'agradaria acabar amb dues coses. Un, amb una explicació. Fa poc he coordinat un llibre que es diu De l'Hilo a l'Ovilla, un llibre que s'ha fet en l'àmbit d'Amèrica Llatina. I vaig demanar als 14 autors que cada un d'ells agafés un document aparentment innocent, que no serveix per res, i que demostrés darrere la fortalesa que té aquest document. I hi ha 14 assajos d'aquests, I em va causar una impressió extraordinària, dos, però un sobretot, d'un article d'una argentina, una bona amiga, la Gachi, la Graciela Carabaviquian, que es diu El desmayo. Jo ho explico perquè això és el que hem vist moltes vegades, que ens costava explicar que aquells documents que aparentment semblen que no tenen cap valor, a darrere la història que tresoren. La història, i l'explico ràpid, és la següent. Un pilot de les Forces Armades Argentines, que condueix un avió que es diu Skyvan, de cop i volta té uns xiulets tan forts a les oïdes que es desmaia. El porten als serveis mèdics militars i diuen això és per volar amb les portes de l'avió obertes. Fins aquí hauria quedat tot. Si no fos que un investigador va dir volar amb avions amb les portes obertes, o porta paracaigudistes o els vols de la muerte, allò que pujaven amb l'avió i a l'alçada del Río de la Plata els fotien d'alta baix amb tota una punxada de pen total i cap avall, Aquest periodista ho va seguir-ho investigant, va mirar els expedients, va veure que aquest senyor no havia volat mai de la vida amb paracaigudistes, i gràcies a un document que anaven a destruir, que era l'expedient mèdic d'aquest senyor, que el van donar de baixa perquè tenia un nom mèdic que és un xiulet penetrant que et desmaies i que no pots mai més tornar a conduir un avió, resulta que aquest document que anava a ser destruït perquè semblava que no tenia cap importància, resulta que ha permès demostrar, aquest senyor al final va confessar, que ell era un dels que portaven 10 o 12 persones, una injecció de pen total a una empenta i cap al Río de la Plata, I un document aparentment insignificant, innocent sobretot,
permet confirmar documentalment la veracitat dels valors de la muerte que negaven alguns o que ho parlaven en un testimoniatge. I per tant, nosaltres vam viure aquest moment en què havíem de recuperar uns arxius històrics i un passat d'un llegat brutal, que havíem de fer una certa tria perquè no es podia conservar tot, però que havíem de tenir aquesta sensibilitat en aquest tema. I l'altre, tema també molt important i per mi vital, també l'ha apuntat molt en Quim, és fantàstic viure un programa de memòria amb una persona en perfectes condicions. Som un país, dissortadament, que quan et fan un homenatge ja dius, cuidado, dec fer molt mala cara o dec tenir algun problema perquè em fan molta via, no? Som un país afeccionat a fer homenatges a gent morta, per desgràcia, no? Després tots ens recordem de lo brillant que era aquella persona, lo bona que era i lo molt que servia a la societat, no? I per tant, en aquest cas sí que jo voldria, aprofitant que hi ha Josep Melcior i el senyor alcalde també aquí, doncs felicitar-los, de veritat, perquè és molt bonic que una persona que està plena lucidesa, en plena forma física, i com deia, qui podrà veure que tot aquest esforç ha valgut la pena. Per tant, voldria acabar amb aquesta felicitació a l'Ajuntament. Moltes gràcies. Molt bé. Doncs ara a l'Àngel no li preguntarem des de quan es va conèixer a si mateix, evidentment, però sí que m'agradaria, de tot el que s'ha dit, si també vol explicar-nos una mica aquesta trajectòria i aquestes persones que ha conegut de quina manera van ajudar-lo i li van aportar també una trajectòria vital. Sí, no em voldria allargar, però puntualitzar o complementar algunes coses que s'han dit. Per exemple, aquesta doble visió que jo tenia de la Guerra Civil quan era petit, la visió que tenia a casa, que em donava el meu pare, que havia estat en un camp de concentració i m'explicava les penúries que havia passat, o la meva mare, que havia estat apuntada en fusell quan van entrar els nacionals i quan havien d'anar sota la catedral amb les criatures a protegir-se dels bombardejos. I aquella altra visió, diguem, benestant de la burgesia gironina de la Guerra Civil, tenien una altra visió i jo no hi entenia gaire res, però hi havia, entre mossèn Fernando, el germà de la seva àvia materna, i el meu pare, hi havia una coincidència, que tots dos parlaven molt malament, els havia repugnat moltíssim, l'assassinat d'un capellà al carrer de la Força, un tal Narcís Mates, que uns milicians el volien fer entrar a un cotxe i com que no resistia a entrar al cotxe, el van matar allà. En aquell moment el meu pare va passar per allà, va veure el vessal de sang i mossèn Fernando, les seves memòries, hi deixa constància. És a dir, en això coincidien. En la violència aquesta republicana hi havia total coincidència. Però bé, aquest món infantil de dos mons tancats, els bons i els dolents, el seminari una mica s'obre. I veus un professor que té el seu pare a l'exili, que havia sigut perseguit durant la República perquè era catòlic i durant el franquisme era perseguit perquè era català i estava exiliat. I una altra cosa que em va impactar molt és que en aquella santa casa, en un seminari, entra un comunista, un excomunista, un gran amic meu, en Paco Mera, i fem un equip de treball al seminari i al meu costat hi havia el rector del seminari, el doctor Damià Estela, com un mes parlant del marxisme i el catolicisme i el cristianisme, com es podia fer aquella simbiosi amb un poeta artista que de tant en tant s'animava, que es deia Damià Escuder. I vaig descobrir, doncs les coses tenen, sobretot de la Guerra Civil i d'uns matisos, unes complexitats que... I és quan vaig anar a la universitat, que en sobre que és un gran professor que malauradament va viure poc com a professor, ens va indicar el camí són els arxius. Heu d'anar a les fonts, heu d'anar als arxius, i és quan vaig començar a anar a l'arxiu del cementiri, on hi havia els morts afusellats, però no deia afusellats, sinó deia mort de paro cardíac, com una cosa així. El llibre d'Òbits, vaig trobar gent de Sant Feliu
que estava a la presó, el llibre de presons, tot era l'arxiu, diguem, bueno, tot. Les primeres represàlies, les primeres morts, les primeres presons, tot era a l'arxiu que portava en Ramon. Doncs això, compaginat amb la petita experiència que vaig tenir com a conciliari d'escoltes, això era la sala dels escoltes, i aquí al costat hi havia els caus dels escoltes, i els escoltes per aquí, com que hi havia els forats, tiraven una pedra i les pedres caien al presbiteri mentre es deia missa. I aquella experiència de l'escoltisme i l'experiència de Nou Barris, de l'Escola Benjamí, vaig aprendre que la geografia i la història que me s'havia confiat no podia fer-ho directament a través dels llibres. Havia de començar a explicar a aquells nens i nenes del barri, de Trinitat Nova, havia de començar a explicar el barri. I anar a veure el barri, i conèixer la ciutat, i anar a veure la ciutat, i anar a veure exposicions. I, esclar, tot això que va portar a crear això, els tallers d'història, que, bueno, ja ho han dit ells, i aquí jo voldria remarcar, és una feina, és un projecte col·lectiu. Sense ells i sense la voluntat política darrere des dels temps d'en Josep Vicente, sense aquesta voluntat política això no hauria tirat endavant. Sense l'Helena Esteve, sense la Beatriu, sense en Néstor, que està aquí, que ens feia aquelles exposicions magnífiques. Una sola persona ens feia una exposició barrejant documents de l'arxiu amb objectes del museu. Per on passaven no solament les escoles, passaven els pares, i que allò reproduïa, feia que la gent, això us interessen fotos, us interessen documents, això us interessa, i generava més donacions a l'arxiu, aquelles exposicions. Això quasi ho feia un sol home, que era un artista, un artesà. Vull remarcar que també en aquell mercat de la Sal que ella va viure amb aquell pirata, també hi havia Néstor i el seu fill, allà va participar també gent jove que ens va ajudar i que alguns d'aquests llavors van començar a treballar en el Gref. El Gref va ser una experiència important en aquests tallers d'història perquè va reunir uns llicenciats en història, en filologia, en moltíssimes coses, i no anaven darrere meu seguint un mestre, sinó que em van passar per davant, els quals ja no podia seguir. Era gent molt preparada, eren llicenciats, tenien el màster, l'informàtica la feien anar. Escolta, ja em faltava un any o dos per jubilar-me. Al final, el 2006, van publicar el llibre de franquisme i repressió, però vull dir-vos amb això que la importància ha estat sempre la mateixa, la tasca col·lectiva d'un arxiu, d'un museu, d'un servei d'educació, d'unes escoles, d'uns mestres que hi han posat hores i hores, de voluntaris, de molta gent. És un aspecte que potser ja s'ha dit, però a mi m'agradaria remarcar-ho. Jo de moment, fins que no us hagi d'agrair que sigueu aquí, o ho faig ja i acabeu, no sé. Bueno, tu ets l'únic que tens llicència per parlar avui, la resta. Doncs, gràcies, Àngel. En aquest cas, jo ara voldria obrir un debat, que podeu intervenir de la manera que us sembli. I bé, en aquest cas, la primera pregunta, una mica arran justament d'aquests primers treballs sobre la Guerra Civil de l'Àngel, aquest interès per la divulgació de la història i aquest caràcter marcadament social i pedagògic. M'agradaria també com valoreu aquesta contribució, per exemple, a la Gemma i al Salomó també, des de la perspectiva del món educatiu i de les activitats escolars que ell va dur a terme i també quina influència creieu que això ha tingut a la resta del país, diguéssim, per dir-ho així. Bé, intentaré d'alguna manera sortir de Sant Feliu de Guíxols, en el sentit que l'experiència de Sant Feliu l'Àngel mateix n'ha fet testimoni i som conscients que és un treball en equip laboriós i molt participat per la comunitat educativa, per l'arxiu i per les institucions de la vila, i situar
l'experiència dels tallers de Sant Feliu de Guíxols, amb tot el que dèiem abans, de que els sentiments i l'emoció ajuden a l'aprenentatge i que avui dia les escoles i els centres educatius són conscients que les metodologies de caràcter socioafectiu s'han de tenir molt present, no només en l'aprenentatge de la història, sinó en tots els àmbits del currículum. I aquí sí que voldria fer ja, diguem-ne, sortir de Sant Feliu i ser conscients que ara, el 2022, a mi la pandèmia, com a tots vosaltres, crec que m'ha desorientat una mica, ja no sé ben bé on visc i sobretot en quin temps estic, perquè aquests anys han sigut molt durs de passar, però el que sí que és molt interessant és que la situació del que podríem dir el transferir el coneixement acadèmic, la recerca, a la comunitat educativa, convertir-lo en coneixement escolar, ara hi ha una acumulació de reflexions i d'experiències que fan que el que ha passat a Sant Feliu Mastellers sigui un referent per a altres municipis i per a altres experiències d'altres viles. Aquell any 80 i alguna cosa encara no existien els serveis didàctics als arxius. Aquí a la taula, i potser algú de vosaltres coneix en Sants Travé, però jo recordo anar a veure l'Arxiu Nacional de Catalunya i insistir amb més persones que calia que l'Arxiu Nacional de Catalunya tingués un servei didàctic i els explicava el que feien a Sant Feliu de Guíxols, el que feien a no sé on, una mica per convèncer-los de que els arxius havien de fer un servei a la comunitat educativa. A veure, va ser dur, en Sants Travé crec que al final va dir potser que fem el servei didàctic i així no haurem d'aguantar més reunions amb aquesta senyora, perquè la lluita va ser dura. Això es va aconseguir. Després hi ha un altre fet també extern, que és que les universitats també han sigut conscients de que s'ha de debatre la relació entre el món de l'ensenyament, el món de l'educació i el món dels arxius, i vull recordar també que els que sou pares de famílies o heu sigut joves, doncs a segon de batxillerat heu hagut de fer el famós treball de recerca, que si és de l'àmbit de les ciències socials, doncs els arxius, encara que no tinguin formalment un servei didàctic amb una sala a part per a estudiants, que sí que hi ha arxius que ho tenen molt ben muntat, hi ha alguns arxius en aquests moments que tenen, a part de les sales de consultes per als investigadors, sales de treball on es poden acollir grups escolars i nois i noies que són assessorats pels arxivers per fer el treball de recerca de segon de batxillerat i també el professorat, perquè a veure, els docents no tenen per què ser investigadors i quan van als arxius a demanar ajut per tutoritzar treballs de recerca dels seus alumnes, doncs quan es troben un arxiver com l'Àngel Jiménez, doncs tenen moltíssima sort. Això ara, en aquest àmbit de reflexió des del món de l'escola, des del món de la comunitat educativa, s'ha avançat molt. És a dir, encara que físicament no hi hagi el servei, diguem-ne, didàctic de l'arxiu ben organitzat, com passa a l'Arxiu Nacional de Catalunya o amb els arxius que tenen més potència, alguna capital de comarca, sí que els arxivers tenen interioritzats que han de fer com d'orientadors o de tutors de la comunitat educativa, no només pel treball de recerca de segon de batxillerat, on aquests nois i aquestes noies, d'alguna manera, el que es fa és transferir el mètode científic que fa servir l'investigador o l'historiador quan investiguen a un nivell, diguem-ne, més senzill de dificultat, amb una bona orientació i una bona tutorització, per fer treballs de recerca que molts han estat de memòria democràtica. I penseu, a més, que hi ha des del Memorial Democràtic, des de l'any 2007, hi ha un premi, el premi es va crear més tard, un premi al millor treball de memòria democràtica de segon de batxillerat. Cada any es dona un premi i es fa una festa, és un premi per tot Catalunya. És a dir, que tot això són passos endavant, que si no hi hagués hagut l'experiència de Sant Feliu de Guíxols i altres experiències, però potser la que ha tingut més continuïtat en el temps i que ha sigut com més completa, perquè la comunitat educativa s'hi ha implicat i hi ha hagut tot aquest treball, diguem-ne, comunitari i amb equip que li ha donat molta solidesa i molta qualitat, doncs aquests referents com el de Sant Feliu de Guíxols han servit perquè a nivell de tot Catalunya es vagi avançant en aquest àmbit, igual que també han servit les jornades que s'han fet d'educació i arxius, on els arxivers discutien al costat dels professors de secundària i de tot el professorat de primària també que s'hi volgués apuntar, com interactuar positivament entre els documents que guarden els arxivers i el coneixement de la història. És a dir, aquests passos endavant
que són passos endavant globals de tot Catalunya i de la nostra societat, no s'haguessin pogut fer sense experiències tan rellevants i tan interessants com la que s'ha passat aquí. Per tant, diguem-ne que ara ja no és aquells 20... Jo també tinc medalla de bronze, perquè tampoc et conec des que eres petitó, però des que vaig venir a finals dels 90 aquí, us haig de dir que els alumnes que van venir amb mi, que eren molts, van quedar molt impactats. I després, quan tornàvem a l'aula i parlàvem, a veure, com veieu això de l'aprenentatge de la història? Sempre sortia, el dia que vam anar a Sant Feliu, perquè van quedar realment, diguem-ne, els va corprendre molt l'experiència de venir aquí. Llavors, diguem-ne que ara hi ha tot un coixí reflexiu i un coixí, diguem-ne, d'aportacions que fan valorar molt positivament aquesta metodologia on una cosa és la vivència i l'emoció i l'altra és el treball posterior, el treball d'aprendre a deduir, a inferir, a relacionar les diferents variables. Comprendre el món que vivim és molt complex. Ara, en aquests moments, són llunyans però també se senten tambors de guerra. Entendre una guerra és una cosa molt difícil. És a dir, quan tots sabem que amb paciència, amb diplomàcia, amb diàleg, els problemes els podem superar. Arribar a la guerra és arribar ja a traspassar tots els límits de la capacitat de diàleg i allò que no es pot resoldre, diguem-ne, a través de la paraula, dirimir-ho d'una manera violenta, això és molt tràgic, no? I entendre aquí la feina que es fa de memòria democràtica específica, a veure, afectaria el que és la memòria de la guerra. És a dir, cultivar la memòria de la guerra perquè mai més hi hagi guerra, que és el que deia abans en Ramon Alberg. Això no ho acabem d'aprendre els humans. Però la idea de la memòria, que a mi m'agrada més dir memòria democràtica que memòria històrica, perquè memòria històrica vol dir hauríem de treballar la història contemporània en profunditat sempre, però jo m'agrada més la paraula memòria democràtica perquè justament les experiències, diguem-ne, històriques que han sigut la genealogia dels valors democràtics en aquest país que hem tingut una dictadura que ha durat quasi 40 anys, doncs penso que són les que s'han de rescatar de l'oblit. És a dir, la meva generació, quan jo anava a escola, doncs la versió oficial de la història era gairebé que la República havia provocat tota aquella desgràcia col·lectiva de 3 anys de guerra entre germans. Després veus que això no és així, que la pobra república no va poder fer els seus programes de reforma per culpa d'un cop d'estat feixista i que després de la Segona Guerra Mundial, Franco, que tenia el poder gràcies a Hitler i a Mussolini, hagués hagut d'estar sentat a Nuremberg i ser jutjat per la comunitat internacional. I d'aquestes situacions, diguem-ne, tan negatives i tan vexatòries pel nostre país, doncs què ha passat? Doncs que la història que els de la nostra generació, quan anàvem a escola, rebíem, era una versió, jo penso, manipulada i sobretot que la història dels perdedors, dels veritables perdedors, era ignorada i no existia. I llavors recuperar la memòria democràtica, la memòria d'aquella gent que va lluitar pels valors que ara positivament compartim, a mi em sembla com molt important. I simplement dir que d'aquestes experiències com la que avui, diguem-ne, l'Àngel està al darrere dels tallers d'història, doncs tot això ha servit per enriquir aquest debat col·lectiu i avançar. Avui dia ja no hi ha cap arxiver a Catalunya que quan se li acosti un professor o un mestre de primària o un docent de secundària s'espanti. Sap que l'ha d'atendre i l'ha d'ajudar per fer aquesta transferència de coneixement i per ajudar-lo a fer un treball de recerca, no necessàriament de segon de batxillerat, un treball de recerca senzill. Penseu que pels nens de primària, descobrir, diguem-ne, el món vol dir descobrir la pròpia localitat i a partir d'aquí entendre la complexitat de la convivència col·lectiva, en definitiva, de la història. Ara, pels nois i noies de secundària que ja van madurant i que cada vegada tenen més capacitat intel·lectual, els arxius són com unes petites cases refugi per fer els treballs de recerca, el de segon de batxillerat o altres. I si l'actitud de l'arxiver és una actitud acollidora, positiva, d'una certa tutorització i orientació, aquesta feina és una feina fantàstica que realment educa
en valors, diguem-ne, del que en podríem dir una democràcia de qualitat. I a més educa intel·lectualment també els nois i noies, perquè ja no només és la vivència de la festa, de la simulació, sinó que és aprendre a pensar la història, aprendre a relacionar el passat amb el present i amb les decisions que prendrem amb el present que condicionen el nostre futur. Bé, des d'un punt de vista didàctic i pedagògic, excel·lent per l'Àngel, excel·lent pels tallers d'història, i ho volia relacionar amb aquest context més ampli d'aquestes jornades d'educació i arxius i amb aquesta sensibilitat en la creació dels serveis didàctics dels arxius que fan de pont entre aquests dos mons. Gràcies, Gemma. Sé que a aquesta taula hi ha moltes eminències i teniu molt, però si fem intervencions breus donarem joc a... Ara ja estem al torn del debat i serà millor si podem entre nosaltres intercanviar opinions. Endavant, Salomó. Gràcies. L'experiència aquesta dels tallers, mentre us sentia, estava pensant en el MUME, en el museu que hi ha a la Jonquera. Tot això ho tenen, ho saben, perquè si no seria molt interessant, perquè és un lloc que hi passa molta gent i, per tant, tenen una biblioteca i un arxiu molt interessant i jo crec que estaria molt bé que tot això, que és esplèndid, no ens ho quedem només nosaltres, sinó que ho fem arribar a d'altra gent. Això per una banda. Una segona, jo estava pensant, mentre anava sentint els arxivers i les glòries a l'arxiu, jo m'hi afegeixo, soc un privilegiat. La meva mare era mestra, vaig anar a l'escoltisme, vaig passar pel seminari i aquestes institucions em varen educar. Els maristes em varen instruir, però és una altra història, deixem-ho córrer. I en castellà em varen instruir, sí. Aleshores, jo penso que vaig ser un privilegiat també a la universitat, vaig entrar 2 anys després de l'Àngel a la universitat i com vaig fer la tesi doctoral he estat 3 anys amb un arxiu que en Ramon em dir aquí tens els documents, comença tu mateix. I vaig estar 3 anys en els arxius de Girona fent el que em va donar el gust i la gana, fent fotocòpies de coses que en aquest moment estan prohibides i vaig acabar-ho gràcies a aquests joves arxivers que ens varen obrir els camins a nosaltres, i això s'ha de dir. Ara, al costat dels arxius, que n'hem parlat molt, jo estic pensant en una altra cosa, que és l'experiència que s'ha fet, i que s'ha fet molt a Sant Feliu, amb l'Àngel i el grup que té i la gent al costat de l'Àngel, que és recuperar la història a partir dels testimonis orals, que és una peça fonamental, que s'ha de passar pel sedàs, perquè una cosa, al cap dels anys, també la memòria és traïdora i va fent... Però és una peça fonamental. I una peça fonamental en un país que, quan va arribar la democràcia, sobre aquest tema no en parlava. I us explico la meva experiència concreta i prou. Ja estava de professor a la universitat. Era de professor, vaig tenir la sort de substituir desgraciadament en en Pallà quan es va morir, jo el vaig substituir i passava per un dia en el Pont de Pedra a Girona i me trobo l'Antònia Drué, que era un estudiant de magisteri que quan va arribar a la República va posar la bandera de la República al balcó de l'Ajuntament. Després va ser la primera dona regidora durant la República i se'n va anar. I ens trobem un dia ja amb democràcia, i jo passava pel Pont de Pedra, la trobo també ella, Antònia, hola, Mont, què fas, què feu? I anàvem parlant, i dic, escolta, amb un company estem a l'arxiu de Girona, mirant la documentació per fer la llista dels mestres depurats. Quan arriba el franquisme, a cada capital de província es fan taules depuradores, una pels mestres, pels metges, pels abogats, pels treballadors de l'Ajuntament, pel que vulgueu. I aquí estem mirant la llista dels depurats, dels mestres depurats, i tu no hi surts. Estàvem mirant el boletín oficial de la província i el seu nom no hi sortia. Dic, què és això? Diu, no ho sé. Diu, jo estava amb el meu company, diu, a París exiliada. Salomó Marquès, que ja tenia els anys i ja havia passat per la universitat, en aquell moment se li va encendre la bombeta de dir als exiliats que no existeixen. No ens havia parlat ningú. Ningú no ens havia parlat. I a partir d'aquell moment, doncs mira, fa 40 anys que hem anat estirant, i és una experiència esplèndida, sempre amb aquella sensació de hem començat tard. Aquella sensació de dir, ostres, no ens n'ha parlat ningú, ara comencem, hem començat tard. I com vaig començar a gratar, sí que hem començat tard, però ja n'hi havia uns altres a Sant Feliu que ja ho estaven fent.
O sigui, aquelles alegries que quan jo venia aquí trobava gent i testimonis i l'Àngel m'enviava papers i la gent de l'arxiu diu «Ui, estem fent això, hi ha un cicle de conferències, unes entrevistes, ha sigut dolorós, hi ha gent que calla, hi ha gent que no vol que se'n parli, però és una història que enriqueix els arxius també i la nostra història i hem de mirar enrere. I sobretot després passar-ho pels sedars, perquè, esclar, la memòria també és traïdora i, per tant, després, al cap de molts anys, després a vegades t'has de filtrar. Però és una peça fonamental al costat per recuperar la memòria democràtica d'aquest país. I és una peça fonamental. I soc testimoni directe a finals d'aquest mes passat de gener encara amb un grup. Cada any hi anem. Els de Girona som uns privilegiats perquè des de la facultat pots anar als arxius, que els tens allà a tocar. Si has de parlar del segle XII i XIII pots anar a la catedral, a l'arxiu i t'ensenyen els pergamins. I si tens valentia dius, doncs, guaita, aquesta història no l'explicarem en una taula, darrere una taula, sinó que irem fins a Argelers, que són 60 quilòmetres. I cada any ho fem amb un grup d'estudiants, amb nois de segon curs, i anem ara, que és quan van marxar. I cada any, de moment, sempre en els moments quan som a la platja a les 5 de la tarda, algú, sobretot alguna, diu el meu besavi havia passat per aquí i a casa no ens han explicat res de tot això. I jo crec que això és una peça fonamental a la història i ho dic perquè a Sant Feliu ja ho feien i per tant també són d'aquelles coses que són mèrits, que si s'han de posar medalles, doncs diguem medalles i expliquem-ho allà on és, perquè els silencis hi són. I el professor, encara l'altre dia, em va enviar a mi un treball de 5 pàgines d'una noia que el seu besavi, que no era mestre, el seu besavi, quan sortia de treballar, als vespres feia classe, ensenyava a llegir amb uns ventalló. El varen afusellar, el seu avi. I ara la seva rebesneta, ja no sé quin, doncs ha descobert això del seu rebesavi i ha fet 3 pàgines sobre la necessitat de recuperar la història, la memòria, que jo ja voldria que tots els universitaris fossin capaços de fer un document com aquest, de reflexió personal, de dir per què han callat, què ens ha passat fins ara. I tot això jo crec que és una peça fonamental també per enfortir la democràcia de casa nostra. Bé, ara, enllaçant justament, i jo afegiria, i també podeu intervenir també dels temes que m'has posat, però aquest element de la involucració de l'Àngel i d'altra gent que veu tenir en la recuperació de la memòria dels vençuts, tot posant en dubte, com explicàveu, les opinions i els prejudicis anteriors, i sempre defensant aquesta reparació de les víctimes de la Guerra Civil o de la postguerra. Bé, llavors jo voldria també afegir l'element de dir quina valoració podem fer d'aquest reconeixement al nostre país. És a dir, que Ramon Albert també ho pot testimoniar, altres països també d'Hispanoamèrica han fet processos de reparació de les víctimes i aquí doncs potser es va fer tard, potser no es va fer prou bé. Ho dic perquè sembla que avui en dia encara la dreta reaccionària posa en dubte moltes veritats que després han anat sortint a la llum. Si voleu intervenir. Qui em vol dir una cosa? Passo jo, tu? No, molt ràpidament. Jo vull només recuperar una miqueta endarrere el tema d'història perquè el que ha dit la Gemí estic d'acord, però no amb tot. No amb tot, no, sí perquè, no, i t'ho dic perquè, a veure, coincideixo totalment amb una cosa que per mi és vital. El taller d'història de Sant Feliu de Guíxols és la continuïtat insuperable a Catalunya i a Espanya. No hi ha cap lloc que des de fa 30 i pico d'anys se segueixi fent aquesta funció. Això és molt important. Però també he de dir, i després parlaré un moment de la memòria històrica, però ràpid també. Ara estem en un moment al món de l'arxivística que s'ha trencat el reequilibri que hi havia. És a dir, l'arxivística, jo sempre deia als meus alumnes, ho dic, és una balança. Una part és la part històrico-cultural i una part és la part jurídico-administrativa. Els arxius administratius, ara, i amb el tema de les tecnologies, han pres un impacte brutal. I ara el tema de gestió documental, de la qual des de Girona i Barcelona vam ser capdavanters, s'ha convertit en un tema tan fort que s'ho menja absolutament tot. I ara jo veig que en els arxius, les generacions d'arxius dels últims 15 anys tenen una actitud positiva davant del tema de la vessant pedagògica educativa, però es dediquen el 99% del seu temps només a temes de
arxiu administratiu, gestió de documents electrònics, preservació digital, firma electrònica, el que vulguis. I no és una crítica, és una constatació objectiva. Tens un temps determinat i dius en què seré més útil a la societat en aquests moments? Fent això perquè penses que l'assignatura de la història ja està resolta, no? I això, mira't una mostra important. La Pilar Reverter, fa 2 anys s'ha jurat de l'Arxiu Nacional. Mira que jo sóc amic, està, el període del tripartit, període del qual val a dir que me'n sento superorgullós de la feina que van fer amb arxius, vaig estar insistint en el tema de, també, seguint la petja del tema del servei educatiu. Ara aquí, mantinc bona relació, fa 2 anys que es va jubilar la Pilar Reverter i no han cobert la plaça. El taller d'Història de Girona, que havia estat de referència, a partir de 1990 es tanca i es barra en 4 dies, es tanca a Calaix, quan hi havia hagut, i això en Quim en podia dir més que jo, en Quim Frank, l'Alfons Martinell, ostres, que van ser un revulsiu extraordinari per a una ciutat com Girona, que apareixen 2 pedagogs de primera línia, que fan els primers barcelonins, crec que diuen Girona és una opció, ens anem cap a Girona a treballar amb l'Antoni Domènech i amb en Quim Nadal. Un llibre teus, que jo els recomano sempre, ara són de molt mal trobar, sobretot un, Aprendre a pensar històricament, té uns quants anyats. Jo, servidor, també, amb la Natàlia Navarro, amb la Susana Vela i amb la Lourdes Bruix vam fer un llibre que es diu Archivos y Cultura, Manual de Dinamización, que va publicar una editorial espanyola. És de l'any 2004. Actualment encara el reediten perquè és l'únic, en el sector arxivístic és l'eina que tenen. Han passat 18 anys i li he de dir a l'editor, sisplau, que pari, perquè l'hauríem d'actualitzar. Què vol dir? Que mentrestant han passat 18 anys que amb gestió documental, amb tot això, s'ha treballat que una cosa que has escrit l'any 15 ja no serveix de res i en l'àmbit de la funció cultural, en canvi, encara seguim vivint una miqueta de les velles glòries que en un moment determinat vam escriure alguna cosa. D'aquí venia la dissensió, més que res era aquest matís de que l'actitud és positiva, però llevat de l'escala, Sant Feliu, algun arxiu comarcal, l'Arxiu Nacional, etc., l'actitud és bona, però no hi ha darrere. Si els arxius comarcals i el període, sobretot del tripartit, es va fer, la xarxa es va completar gairebé, hi ha una sala anexa important. Això. Segona qüestió, ràpidament, el tema de la memòria. Aquí som molt aficionats, l'estat espanyol i tot arreu, a donar lliçons a Amèrica Llatina. Jo sí, puc parlar en propietat d'aquest tema. Els argentins, tenint una llei de punto final i evidència de vida, o els uruguaians, que per no dir llei d'amnistia li deien llei de caducitat de la pretensió punitiva de l'Estat, que és tot un joc de mans per no dir llei d'amnistia. És tot un artilugi imaginatiu, els devia fer en Benedetti, devia ser alguna persona il·lustrada d'allà. Han fet una barbaritat de passos i ara tornen a estar els militars jutjant-se. Aquí, que som tan aficionats a donar-los lliçons, Colòmbia, amb tots els problemes que tenen, i jo puc parlar amb coneixement, perquè he estat 2 anys assessor del Centre Nacional de Memòria Històrica i 4 de la Jurisdicció Especial per a la Paz, que és el Tribunal Penal Internacional, han fet un esforç extraordinari en un país que les xifres són esfereïdores amb tot. Mobilitzats, persones traslladades, 7 milions, morts, no poden ni comptar-los, violència sexual, nens soldats, tot el que us podeu imaginar. I en canvi és un país en què, tot i que ara tenen eleccions, hi ha hagut una regressió aquests 4 últims anys, han fet uns passos extraordinaris. I és veritat que nosaltres, en el primer moment vam poder fer una empenta i poder aquí hem de dir en favor també que aquí no hàgim arribat. Vull dir, a vegades som aficionats a donar-los lliçons. Això en Baltasar Garzón era molt aficionat a Amèrica Llatina a donar-los lliçons i se li van dir a Espanya tens una bona assignatura també, ocupa-te'n, i és quan va voler tocar la llei d'amnistia i aquí se li van acabar totes les glòries, no? Allà, com a mínim, han fet passos de convençuts i hi han hagut encausats i en aquests moments hi ha un 7% de la Força Armada colombiana, que són 500.000 persones a la presó, 7%, cuidado, que són molts milers de militars a la presó, i això no ho diu ningú, 7%. I Argentina, que té les presons força plenes de persones vinculades a la dictadura. Tenen un avantatge sobre nosaltres. Acaba la dictadura, 85 bàsicament, el cas de Colòmbia és una democràcia amb un conflicte obert permanent de fa 50 i 60 anys. Nosaltres tenim el problema de la censura del franquisme. Quan ve el mort en Franco i després ve la democràcia el 78-79, ja podia costar més
passar comptes en el sentit poder més visual, que és persones a la presó, i poder aquí Martín Villa encara volta per aquí corrent, que se'ls va escapant de les mans, no? Dels pocs que queden. Ho dic perquè el tema de memòria sí que voldria deixar aquest senyal de respecte cap al que fan a Amèrica Llatina, que sempre tenim tendència a perdonar-los la vida, i pensar que ja han estat alguns d'ells molt valents, han fet coses que s'expliquen molt poc, aquí han fet i han lluitat molt, i el cas de l'Àngel és un cas claríssim, de la feina feta, però poder sí que la cesura del franquisme ha impedit que, i també aquest neofranquisme militant que ara, fa que sigui molt difícil acabar-ho materialitzant a vegades en fets que potser són més colpidors o més simbòlics. El juicio de les juntes, a la cúpula de la Junta Militar Argentina, estaven els veus a la presó tots, i és cuidado, aquest país ha fotut a la presó tots els generals de l'exèrcit que havien manat en Galtieri, tota la patoleia, vull dir, cuidado, I és veritat que amb això, el tema del franquisme ens ha d'això. Res més, que no vull allargar-ho més. Sí, has fet una pregunta, no sé si molt de passada, però l'has feta. Ho hem fet tard i malament. Ho hem fet tard i malament. De tal manera que en molts llocs s'ha fet bé i s'ha fet una depuració ben feta del nomenclàtor dels carrers i places de les ciutats, s'ha fet un reconeixement de la memòria dels vençuts, però l'Àngel explicava les llistes del cementiri de morts per paro cardíac, exactament 514 fusellats en el cementiri de Girona, d'entre els quals un s'ha convertit en el símbol de tots i en part amaga que fossin 514, que és en Carles Rahola, fusellat a la tàpia del cementiri el 15 de març de 1939. I el que a poc es va descobrint, dimarts presentem un llibre de la doctora Moran sobre l'expoli dels Ateneus, les formes que pren la repressió que sistematitza i normativitza el franquisme amb tribunals militars i amb tribunals civils i amb organismes diversos i a tota l'escala és bestial. És bestial. La Guàrdia Urbana de Mataró, per exemple, amb un treball que es va premiar en el Premi Luro la tardor passada, obre expedient, i ara s'ha aflorat l'arxiu, amb 1.800 persones de Mataró. A l'escala de baix de tot. Uns quants, 10 o 12, són executats per judicis sumaríssims en l'escala militar. Uns altres són depurats de sou i feina i van al carrer. I encara en l'escala local, la Guàrdia Urbana obre expedients per diverses causes, és a dir, el desmantellament de la sociabilitat i de l'activitat de les xarxes socials de la societat civil, que eren tan potents i tan vives durant la República, es desmembren, es desmantellen. Quan el franquisme espolia, documentats per aquesta historiadora sobre els Ateneus, gairebé 300 Ateneus, i els converteix en oficines d'auxili social, falange, educació i descanso, etc. Primer, és un patrimoni que estava escripturat, que estava registrat, que estava en nom dels socis d'una entitat i que per dret de guerra és espoliat, utilitzat, i al cap d'un temps, si el local ja no servia, per no invertir-hi diners, el deixaven caure. És una part dels episodis que succeeixen amb aquest tipus de patrimoni. Jo crec que això és a dir, l'abast de la recuperació del que representa l'impacte de la Guerra Civil i sobretot l'impacte de la liquidació de la Guerra Civil en mans del franquisme té molta feina encara per davant i em sembla que és una qüestió que s'ha d'emprendre. Ramon ha apuntat un tema. Aquí es produeix la paradoxa que un cop
acabat el franquisme, sense dir-ho ja com una llei de punt final per tot el que representaven les estructures de poder del franquisme, i la democràcia recent instaurada aplica l'amnistia en els seus propis. Bueno, que surtin de la presó tota la gent que, i encara en part, naturalment, però cap dels que podia haver estat jutjat, obro cometes pel que sigui, o per crims de guerra, passa de puntetes. És a dir, no hi ha cap reparació inversa. I és clar, quan dic que hem fet tard o malament, tard en la recuperació de casos molt concrets, però a més, feu l'exercici. Jo un dia buscava un hotel a Santander i me'l vaig trobar en el carrer Calvo Sotelo. Ara mateix. I l'episodi aquest grotesc de l'Ajuntament de Madrid, retirant el nom del Sinaia, vaixell que va portar exiliats cap a Mèxic, i recuperant el nom del Canàries en un carrer de Madrid, on haurien d'estar treballant per explicar tot el que va representar la batalla de Madrid, que va ser una cosa, de tots els episodis de la Guerra Civil, d'una brutalitat extrema, fins al punt que, naturalment, Catalunya es volca en Madrid i està ple d'aquests cartells famosos que expliquen la lluita per Catalunya és la lluita per Madrid. I acabo amb una altra cosa. L'Àngel ha fet alguna incursió en alguns temes que són molt subtils, però que van molt bé per explicar moltes coses, i en Món ho ha fet des de l'àmbit de l'educació, en la recuperació dels mestres de la República. La República tenia un toc de modernitat que s'esvaeix l'any 39, que es difumina. L'Escola del Mar o l'Escola de S'Agaró o determinades escoles públiques de molts pobles feien servir uns materials, aplicaven unes pràctiques de menjar, d'higiene, d'esport, d'aire lliure, que de cop i volta desapareixen del mapa, i tu mires el grafisme de l'època de la República, en els anuncis, en les revistes, és un exercici que a Sant Feliu podeu fer la mar de bé, encara que sigui a la frontera. La revista de S'Agaró, que és una revista elitista, dels anys de la República, és d'un gust exquisit. Té unes portades d'un disseny magnífic. La revista de S'Agaró, a partir de l'any 39, és d'un tronat que fa escruixir, perquè efectivament el gust i les modes canvien i de cop i volta, més enllà de les classes socials i la forma com pensava la gent, els grafistes comencen a construir l'imaginari del nacionalcatolicisme enfront d'un imaginari modern en què s'ensenyaven les coses que s'havien d'ensenyar amb normalitat. És a dir, que la propaganda, els anuncis, tota la vida s'impregna d'un canvi de mentalitat dels guanyadors que intenten desmuntar, desmembrar, aniquilar i substituir. Jo crec que tot això encara ho tenim molt pendent. Sí. L'Àngel i tu, Josep? Àngel? O Josep? Sí, endavant. D'acord. Només amb això que hem comentat ara de en quin moment estem i per què estem en aquest moment, jo crec que el que ara comentava en Quim i que jo he intentat insinuar només a la presentació, alerta on ens movem. És a dir, memòria democràtica no és una cosa que compartim, potser sí que els aquí presents, però no està compartit arreu. Tenim exemples concrets, això que ha explicat ara en Quim de Madrid, però tot el tema de recuperació de memòria democràtica, en aquest cas, per exemple, en Andalusia, que
tenien un cert... havien avançat substancialment, en aquest cas en recuperar les víctimes. Quan s'explica el tema de l'Holocaust espanyol, si una terra té aquest Holocaust és Andalusia. Les fosses andaluses, un d'aquí presents amb familiars propers que han hagut de recuperar, tot això, ara mateix, per una qüestió de canvi de govern, ha quedat al no-res. Això passa a l'estat espanyol, no està pas passant lluny d'aquí. Per tant, aquestes coses és el que, per això nosaltres, i crec que és bo que ho compartim tots plegats, que quan aquest programa té continuïtat, i aquesta feina que ara heu posat tots de manifest i totes, d'anàlisi i de treball d'això, que hi hagi la continuïtat és molt important. Per què? Perquè res està fet. I això sí que crec que val la pena posar-ho sobre la taula per deixar clar que les coses a vegades els donem per suposades i masses coses suposades ens poden fer trontollar. Tot el tema que també ha comentat ara en Quim de la recuperació de les víctimes, en aquest cas els afusellats en el cementiri de Girona, que amb l'Àngel vam treballar per poder identificar, per poder deixar constància en el cementiri de Girona de les víctimes del 39, bàsicament, alcalde de la ciutat inclòs. Encara fa uns anys amb l'alcalde actual vam estar seguint en aquesta memòria. Això és el que no podem perdre. I si no hi ha aquesta voluntat, doncs després passen coses que passen que esperem que no es repeteixin. Moltes gràcies. Sí, Àngel, si vols també... Sí, tu tens avui l'honor de tancar una mica aquesta intervenció. Jo només agrair a tots els que sou aquí, bàsicament a l'Ajuntament de la ciutat, representant pel senyor alcalde i pel tinent d'alcalde, i a tots els treballadors dels serveis tècnics, són els que han preparat tot això. Bé, i que ens hagin convidat a participar en la presentació d'aquest projecte del que estem parlant. Jo voldria que deixessin de banda una mica el protagonisme d'una sola persona, perquè quedi clar, ja n'hem parlat, que es tracta de la continuïtat d'un projecte col·lectiu que implica molta gent de l'arxiu del museu, dels serveis d'educació de les escoles, d'altres entitats, de voluntaris. En aquest col·lectiu incloc els que són a la taula, perquè avui han vingut i ens acompanyen, però ens han acompanyat sempre. Vull dir, quan teníem algun problema, nosaltres anàvem a plorar. Anàvem a veure en Ramon o a Girona o a Barcelona, anàvem a veure en Sorroca i ploràvem. I a vegades anàvem a plorar amb un director del Museu d'Art de Barcelona i ell ens plorava a nosaltres. Jo, però si estem pitjor que vosaltres. En fi. Ens han acompanyat sempre, sense el seu suport de tots ells i de moltes persones, això no hauria avançat. Perquè de problemes aquí no n'hem parlat, però hi ha hagut dificultats, hi ha vingut gent que ens ha insultat, han vingut advocats que ens podien portar als tribunals, gent que ens han insultat perquè deia Solano Tal de Sant Feliu era un milicià. Això és mentida, no sé, un milicià en tota la vida, al cap d'un any o dos, i escolti, ens podria fer un document conforme el meu parent era milicià, que poder traurem algun diner de tot això. En què quedem? Era milicià o no era milicià? Dificultats n'hem tingut i era un tema, sort de tenir un equip i molta gent que ens ajudava, en Ramon Tauler, en Laureà Murugarren, un equip de gent i gent gran que ens en Conet, en Joan Soler, gent que ens animava a tirar endavant i a superar una mica aquestes dificultats, perquè sempre trobia fins i tot historiadors a dir, escolta, aquest tema no el toca massa, aquest tema sempre el franquisme, sempre hauríeu d'acabar ja i estudiar el paleolític inferior. A part d'això, a part que han tingut dificultats, però les dificultats formen part del camí. A part d'això hi ha hagut equivocacions. També alguna vegada ens hem equivocat i hem fet treballs una mica superficials, hi ha hagut errors i d'això sí que jo personalment me'n sento responsable i demano perdó
els ciutadans de Sant Feliu o qui sigui que hagi detectat que hi havia una cosa que hem fet malament. No, En aquest sentit, doncs, demano disculpes i moltes gràcies a tothom per tot i per tant. Jo no esperava tantes coses, Gràcies per tot i per tantes coses. Doncs ara, per cloure, el senyor alcalde em sembla que ens adreçarà unes paraules. Que tu ets el posa't aquí. L'avantatge de ser alt, Sí. Gràcies, Quim. Sobretot gràcies, Quim, per acceptar la invitació de poder moderar aquest homenatge a un col·lega, a un col·lega de professió. Permeteu-me que jo primer vulgui felicitar i agrair a les persones i les personalitats que avui ens acompanyen, sobretot per les vostres intervencions, perquè fan que aquest acte s'ha notat, la vostra vessant educativa, didàctica, perquè ho heu fet a mi i ens ha encantat poder-vos escoltar, però sobretot poder aprendre de les vostres experiències. Jo també voldria, primer de tot, felicitar l'homenatjat. Moltes gràcies, Àngel, per tota una llarga trajectòria en el món de l'arxivística, però sobretot en el món per ser un pioner de la recuperació de la memòria històrica de la nostra ciutat i també per ser fundador, com s'ha comentat ara aquí, dels tallers d'història. Jo no puc compartir, no he tingut la sort de poder compartir experiències amb l'Àngel per temes d'edat, però sí que m'agradaria fer una petita reflexió que en Quim ha ressaltat ja sobre la importància dels arxius i sobretot la importància de l'arxiu de la nostra ciutat. Tinc l'oportunitat, no gaires vegades, de poder felicitar en els serveis tècnics per la feina que fan i vull aprofitar-la avui, que ens apleguem molta gent de Sant Feliu per fer aquest reconeixement a la feina de l'arxiu i del museu. No només pels tallers d'història que aquest any tornen a ser vigents, els podem tornar a repetir, ja s'han enviat els dossiers a les escoles, amb una activitat que aquest any es dirà d'una societat canviant, on farem un repàs amb la comunitat educativa de l'evolució que ha tingut la ciutat en molts aspectes, de la indústria del suro, com hem passat a la indústria turística, del món de com ha canviat l'urbanisme a la nostra ciutat, però també hi ha una part important que serà el com viure la guerra, aquesta experiència que també tindrem l'oportunitat de que els nostres infants puguin visitar llocs de Sant Feliu que han sigut rellevants en aquest moment de la Guerra Civil, com les visites que podran fer en el niu de metralladores, el refugi del Puig, o també un itinerari, com es deia, per les brigades internacionals a S'Agaró. Una feina que es fa conjuntament amb la comunitat educativa que no seria possible sense l'esforç d'un equip, com bé ha dit l'Àngel, que hi ha darrere de l'arxiu i del museu, i això crec que val la pena posar-ho en relleu. És una feina que en moltes de les activitats que es fan a la ciutat potser la gent no se n'adona, però sí que hi ha moltíssima gent treballant-hi a darrere. Recentment, i vosaltres sabeu que aquest any encara hi som, fins al mes de març, som capitalitat de la Sardana, l'arxiu publica la revista L'Arjau, s'ha fet un recull important en aquest cas el personatge il·lustre que tenim a la ciutat d'en Juli Garreta. Anteriorment s'ha fet un recull de recuperar la memòria d'aquests personatges il·lustres que tenim a Sant Feliu, com en Gaziel, com l'Irla, com també en Patxot, que va fer-hi ara l'any 16 que vam recuperar la seva senyera, i molta de la seva documentació que ens han enviat. Encara recordo que amb en Josep miraven una llista que ens havia arribat de l'avi Patxot, quan va ser alcalde als 1800, que veiem la llista de milicians carlistes que ens havia enviat la seva família, que era documentació de l'Ajuntament de l'època i que la família ens va cedir. Vull dir que hi ha moltíssima activitat que es fa a la ciutat relacionada amb l'arxiu i amb la feina que fan al museu. Jo crec que és moment també de poder-ho agrair i posa de rellevància l'arxiu de Sant Feliu. I en això també m'agradaria fer memòria que ara fa, doncs encara no 3 anys, al maig de l'any 19,
quan a Sant Feliu celebràvem el Congrés d'Arxivística de Catalunya. Permeteu-me que us digui, però no es fa un congrés d'aquestes característiques en un lloc on l'arxiu de la ciutat no tingui aquest reconeixement, almenys entre els professionals, i jo crec que això avui també s'ha vist i crec que és d'agrair. I és d'agrair perquè, com bé s'ha dit aquí també, la ciutat té una trajectòria de suport a l'arxiu. I nosaltres, amb en Josep, també tenim el compromís de continuar donant aquest suport a l'arxiu per la feina que fa i sobretot per la feina que s'està fent en recuperar aquesta memòria històrica i sobretot també, com s'han posat de manifest els ponents avui, aquesta col·laboració entre l'arxiu, el museu i sobretot la comunitat educativa, perquè és molt important poder arribar a aquestes noves generacions perquè coneguin la nostra història. I en aquesta feina podem garantir des de l'Ajuntament i des de l'equip de govern el compromís per continuar treballant en aquesta línia. I això crec que també posa de manifest i en aquest cas encara posa de més rellevància la feina que ha fet des de l'arxiu des de molts anys, la feina que ha fet l'Àngel, però anteriorment també el senyor Lluís Esteve i actualment la que està fent l'Àngel Suquet al capdavant. Vull dir que en aquesta feina hi ha, com bé deia l'Àngel, una labor d'equip que necessita el suport que tradicionalment i històricament s'ha estat donant des de tots els equips de govern de l'Ajuntament i en aquest compromís us puc assegurar que encara hi estem treballant. Vull dir que ens podem sentir orgullosos en aquest cas de la feina que s'està fent de l'Ajuntament i des de l'àrea de l'arxiu i sobretot m'agrada agrair el reconeixement que avui tots heu fet a la figura de l'Àngel per aquesta trajectòria vital que ha sigut important per recuperar aquesta memòria però sobretot per ser un dels pioners que això pugui ser realitat avui també i avui també en aquesta cooperació a les escoles. Moltes gràcies, Àngel, moltes gràcies a vosaltres per la vostra assistència. Gràcies. No, només que l'alcalde s'ho ha deixat, que hi ha una copa de cava per refrescar la intensitat de l'acte que hem realitzat. Moltes gràcies.